Prop de 150 persones han assistit aquest dimarts al vespre a la presentació del Pla d'Actuació Municipal de Granollers. Una trobada on l'alcaldessa de la ciutat, Alba Barnosell, volia explicar a la ciutat que té al cap i com vol que sigui el Granollers del futur. Ningú es va voler perdre la primera presentació d'un Pla d'Actuació Municipal de l'era Barnosell. Tots els grups de l'oposició, representants de les entitats i associacions i representants del teixit cultural, econòmic i esportiu de la ciutat. Hi era tothom en un acte que va ser curt, en un espai desenfadat i que va jugar molt amb imatges de la ciutat des de tots els punts de vista. La sala triada no va ser casualitat, la de més accessibilitat del Teatre Auditori, tota una declaració d'intencions d'aquest full de ruta que ha de guiar el mandat. Més inclusiva, més saludable, més sostenible, més verda i que sigui pol d'atracció econòmica, que generi i retingui talent. Aquesta és la ciutat que volem pel present i pel futur i les actuacions que avui us presentem i us presentarem van en aquesta línia. Aquests que ara sentien són els objectius i per complir-los el govern té tot un mandat. Un mandat que seguirà els 3 eixos de treball i les 10 accions estratègiques que ahir es van explicar en detall. El PAM és el full de ruta del mandat 2023-2027, un document que, segons l'alcaldessa Alba Barnosell, està ple de reptes, però també d'oportunitats, i es basa en un projecte col·lectiu que ha de conduir Granollers cap a una ciutat més moderna, més inclusiva, més accessible i també més compromesa amb les persones. El pla parla de 3 eixos, a partir dels quals es plantegen una desena d'objectius dividits en 100 accions estratègiques. El primer dels eixos és Granollers, una ciutat amb oportunitats per a tothom, un eix que se centra en l'educació, la cultura, la igualtat d'oportunitats i la igualtat de gènere, entre d'altres. Per avançar en aquest aspecte, el PAM proposa augmentar les places d'educació, especialment a les escoles bressol, vetllar per l'accessibilitat dels equipaments municipals, fer accions que busquin el benestar de la gent gran i crear prop de 200 nous habitatges de lloguer social. És un repte que tenim com a ciutat, però també com a país. Necessitem habitatge de lloguer assequible per tothom, sobretot pels joves de la ciutat que s'hi vulguin quedar a viure i a desenvolupar el seu projecte de vida, per jove, gent gran, famílies, perquè tothom que vulgui es pugui quedar a viure a Granollers. Pel que fa a la cultura, el full de ruta té la intenció de potenciar el sector audiovisual i la creativitat. És per això que el PAM planteja que Rocaumbert sigui encara més referent a través del projecte del Districte Cultural. A més, l'Ajuntament posarà en marxa una plataforma que unifiqui tota l'oferta cultural de la ciutat i l'actualització del model de la Festa Major, amb la mirada cap a la celebració dels 50 anys. El segon dels eixos és Granollers, amb espais públics de qualitat més verds i saludables. Algunes de les accions que es proposen en aquest sentit és la incorporació de 2.000 nous arbres a la ciutat, la remodelació de l'Avinguda Sant Esteve i la renaturalització del riu Congost. Volem al voltant de tota la ciutat. El 2025 tindrem un parc del Congost més gran, amb 600 arbres més, amb 7.300 metres de zones verdes, aixecant asfalt i naturalitzant tota la zona. Per acabar, el PAM també inclou l'eix Granollers, model econòmic divers i de proximitat, un bloc que posa el focus en l'atractiu comercial, la cultura emprenedora i les oportunitats laborals. Algunes de les accions que suggereix l'eix són l'augment de formació professional, especialment la relacionada amb el sector sanitari, la de repensar el mercat dels dijous i adequar-lo als nous temps, i la creació d'una taula de comerç. I aproximadament en un mes volem veure néixer la taula de comerç de Granollers, un espai de suma, de treball conjunt, amb l'objectiu de preservar l'essència comercial de la nostra ciutat, però sobretot enfocar i reactivar per tal d'innovar. A banda d'aquests 4 eixos, el PAM també contempla un de quart, un eix que vetlla per una ciutat de diàleg i d'escolta i que vol treballar des de la suma entre institucions, empreses, entitats i la ciutadania. Un eix transversal, un eix 0, un eix 4, que ha de marcar també la forma de fer. I aquest eix, d'alguna manera, l'hem titulat com una ciutat que avança a través de les aliances i la bona governança per construir un futur millor. Alba Barnosell tancava la presentació remarcant que el PAM és un document viu i que busca una ciutat de present i de futur.
El pla d'actuació municipal està penjat des d'avui a la web de l'Ajuntament de Granollers perquè tots els ciutadans i ciutadanes el puguin consultar i puguin fer-ne un seguiment.